Dalej nam wyjdzie, to jest nasz kanał, czyli chyba nic nie jest tam, que la Inditex, molt poètic, ens ve a dir que la música passarà per les nostres vides, que el pare li ensenyarà al fill una cançó de Bressol, com és aquesta cançó, que el fill ensenyarà aquesta mateixa cançó que li va ensenyar son pare al seu fill, al seu nen, que finalment ningú continuarà en aquesta existència terrenal, però sí la música, i la música passarà de generació en generació. I aquest aspecte de la mort i del pas del temps queda reflectit en aquesta cançó de Bressol d'un pare a una filla.